Ús dels equips en pràctiques al laboratori de la tercera planta de la clínica odontològica. El laboratori de pràctiques preclíniques de la tercera planta de la clínica odontològica de la Universitat de València està dotat de 40 unitats de treball distribuïdes en 4 fileres de 10 unitats cadascuna, més 2 unitats situades a l'entrada del laboratori. En cada unitat hi ha un cap amb mandíbula extraïble metàl·lica, un braç extraïble amb mangueres i un pedal per a l'instrumental rotatori clínic, un motor amb pesa de mà i un sistema d'aspiració. Ús del sistema d'aspiració. L'aspiració es pot fer servir per aspirar aigua de dintre del cap quan treballem amb el rotatori o per treballar amb la pesa de mà. El sistema es connecta pressionant l'interruptor quadrat de color verd situat damunt de la safata de la taula a la part esquerra, en llum connectat, i també té un botó adjunt per elegir la potència d'aspiració. Aspiració amb rotatori, amb ús d'aigua. En aquest cas, introduïm la manguera amb l'aspirador situada a la part esquerra de la taula dintre de la careta. L'aigua anirà directament a un contenidor situat a la part inferior esquerra de la taula. Quan aquest estiga ple, la manguera deixarà d'aspirar més aigua. En aquest cas, cal avisar als encarregats del laboratori perquè la buiden. Al treballar amb aigua, és imprescindible que el filtre negre situat en la part central damunt de la safata estiga ficat, si no, no aspirarà. Aquest filtre ha d'estar sempre lliure per a que passi l'aire i de cap manera ha d'entrar aigua. Per tant, caldrà anar en compte de no tirar aigua directament. L'aspirador només s'usarà per aspirar dintre del cap. A l'aspiració amb pesa de mà, en sec, en aquest cas, cal treure el filtre negre central i ficar el braç d'aspiració situat als calaixos de la dreta de la taula. Aquest braç s'enganxa a la taula enfrontant simultàniament la ranura central superior i la part inferior redona que va pegada al forat de l'aspiració. Aquest braç té un filtre rectangular negre i una pantalla protectora que s'han de ficar abans de començar a treballar. Caldrà treballar sempre prop del filtre de l'aspiració i preferiblement sobre el suport de fusta. En cas d'allunyar-se massa del filtre, la pols quedarà sobre la taula de treball. Nota: el sistema d'aspiració pot recalfar-se per estar molt de temps en funcionament. Per això caldrà apagar-lo sempre que estiguem uns minuts sense usar-lo. Final de la pràctica. En acabar la pràctica és molt important deixar cada aparell net i al seu lloc. La taula ha d'estar neta i en condicions per ser usada de nou a la següent pràctica. Les connexions han d'estar apagades. La safata ha d'estar insertada a la part superior per a que es puga tancar el braç del rotatori. Per a qualsevol dubte, problema, mal funcionament de l'equip, cal que informeu immediatament al personal del laboratori.